Avui ens ha vingut a veure l'advocada Missy Albouy. Ella és membre de l'Associació d'Advocats Voluntaris de l'1 d'octubre i ens explicarà com veu el tema i una mica de resum d'aquests últims 15 dies. Benvinguda, Missy. Bon vespre a tothom. Gràcies a tots per ser aquí. Ja ha dit l'Òscar que sou membre dels advocats voluntaris de l'1 d'octubre, que formem un grup molt cohesionat, que ens avenim moltíssim, i sobretot els penalistes, que no és el meu cas, fan una feina incommensurable, no paren. Abans que res, voldria tornar a deixar clar que trobem que aquest és un judici que ens sembla injust i vergonyant. Són 12 les persones que seuen a les banquetes dels acusats, però és tot un poble que es vol condemnar, perquè es persegueix una idea i un objectiu clarament polític, la voluntat d'esdevenir un estat independent. I com que aquest objectiu s'ha articulat des del primer moment de manera democràtica i pacífica, els cal construir un relat de malversació i violència que mai no va existir. I els cal, perquè per descomptat, i com ja sabeu tots, votar no és delicte, fer referèndums no és delicte i voler la independència tampoc no és cap delicte. Avui us vinc a parlar d'aquesta fase que hem viscut les darreres setmanes. Es tracta encara de la fase testifical i bàsicament de les declaracions dels testimonis que han estat proposats per les acusacions i que conformen, en la seva majoria, membres de la Policia Nacional i de la Guàrdia Civil. Anava a dir nacionals i guàrdies civils que van actuar el dia d'octubre a Catalunya, però no és ben bé això. No comença amb la denúncia de Vox, ni amb unes preteses declaracions del jutge Santi Vidal, i jo afegeixo que vaig fer la passantia amb el jutge Santi Vidal, sinó que, com va dir un dels testimonis més tàcit, ja el 2015 investigava l'independentisme, una veritable policia política. És fàcil destacar-ne els aspectes que en destacaré, perquè a poc que hagueu anat veient imatges de la vista, qualsevol se n'hauria adonat. Això és, hi ha una història milimètricament explicada, en què tots els agents coincideixen. Independentment de la unitat a la qual pertanyen, independentment de les escoles on van actuar i de si l'actuació va ser directa o indirecta, d'inici o a posteriori, tots diuen exactament el mateix, amb un número total de coincidències incomptables. Paraules idèntiques, frases calcades. Sovint esperen que el fiscal els hi faci la primera pregunta i deixen anar la història que saben que han d'explicar sense esperar les preguntes. Els que interroguen sovint sabem que un testimoni que explica molts detalls, detalls concrets i tangibles, o bé diu la veritat, tal i com la va viure, amb intensitat, o bé explica una mentida com una casa de pagès. Sovint, per saber si som davant la veritat o la mentida, hi ha un altre punt determinant. De la mateixa manera que l'interrogat s'atura en els detalls, amb una memòria prodigiosa cinematogràfica, de la mateixa manera és incapaç de retenir altres aspectes tan o més important i respon amb evasives o de manera general. Us sona? Si una cosa ha quedat clara és que quan responien tot girant el coll a la dreta, curiós que sigui a la dreta, els recordaven absolutament de tot. Quan havien de respondre girant el coll a l'esquerra, no els recordaven de res, no els constava. Les declaracions, per tant, han evocat com un mantra les paraules muros humanos, odio en los ojos, lanzamientos de objetos, lesión, resistencia activa. Exactament, tot el que han de dir per fonamentar una violència que només va venir de la seva part. Per això, les lesions han desaparegut dels informes mèdics. Els llançaments d'objectes, no sabem si uno o ninguno, no apareix a cap vídeo. I uns i altres es van repartint la responsabilitat de les desencertades decisions que els cossos i forces de seguretat van prendre aquell dia. Ningú sap per què es va triar uns col·legis i no uns altres. Per què es van aturar les càrregues, que no són càrregues mai de la vida? Qui va emprar les defenses i com? Si portaven o no càmeres gravant? Com és que, malgrat que havien de coordinar-se amb els Mossos d'Esquadra, sabien on actuarien abans de la coordinació? I un llarg etcètera més. Perquè a poc les defenses
A poc que les defenses graten una mica les preguntes, tot el castell de cartes es desploma. Igual que primer s'havia desplomat el relat sobre el dia 20 davant de la conselleria. En general, n'hi hauria prou de posar en sala uns quants vídeos que tots hem vist i tots tenim en ment, oi? Però de moment els vídeos, contrastat amb les mentides palmàries que van abocar, no es poden veure. Es veuran, no patiu. El president de la sala és escrupolós amb les formes i el procediment, així que les imatges es veuran. Això sí, de tot. Així són. Així sí, totes de cop, sense contrastar amb les versions explicades i quan l'interès de la imatge televisiva hagi decaigut a mínims. Però no patiu que es veuran i que quan informin els advocats de les defenses a les seves conclusions final faran esment i relació de tot. El que potser ja no queda tan clar és si amb la veritat del nostre costat i defensada tècnicament per uns companys advocats tan i tan competents, res d'això servirà per gaire o es confirmarà als que molts temen que la sentència ha estat dictada per avançat. Esperem que no. L'absolució de Sandro Rosell ens fa ser optimistes? Més aviat ens referma el que ja teníem claríssim sobre la presó preventiva. No hem d'oblidar com ahir es va declarar el judici, que vam ser 2,3 milions de desobedients civils, amb una severitat pacifista de les més importants efectuades a Europa. I si volem votar i ser independentistes, tots som culpables. S'ha suspès la valoració d'independència judicial avui a l'estat espanyol i som el país quart per la cua dels 28 d'Europa, per davant de Bulgària, Eslovàquia i Hongria. Creiem que aquesta valoració, que no és de la nostra, diguéssim, corda, és prou indicativa de la falta d'independència. Gràcies. Gràcies, Missy. Algú té alguna pregunta a fer-li? Alguna curiositat que vulgui saber de com està anant?